Ja està. Molt bon dia a tots i a totes. Benvinguts un dilluns més a la roda de premsa d'Esquerra Republicana, que com veieu avui és diferent. Comencem la setmana amb una roda de premsa conjunta, amb una roda de premsa especial, perquè tenim també connectats amb nosaltres, estem connectats nosaltres amb ells, doncs, els companys i les companyes de H. Bildu, d'Euskal Herria Bildu, amb qui ja sabeu que Esquerra Republicana tenim un acord estratègic, un acord de coordinació tant al Congrés dels Diputats com al Senat, i en aquest sentit doncs, començarem fent aquesta roda de premsa conjunta i passant-li la paraula al coordinador general d'Euskal Herria Bildu, al senyor Arnaldo Otegi. Egunon, Arnaldo, què tal? Egunon, Marta, muy bien, bon dia. Molt bon dia, doncs endavant. Just per posar en valor aquest acord de coordinació estratègic que tenim Esquerra Republicana i Euskal Herria Bildu per defensar els drets dels nostres pobles, Catalunya i Euskal Herria, com deia, per posar en valor tota aquesta feina que hem fet, la que seguirem fent, en primer lloc dono la paraula a l'Arnaldo. Endavant. Eskerrik asko, Marta, eskerrik asko Esquerra Republikanako kideei. Martak esan duen bezala Euskal Herria Bilduk eta Esquerra Republikanak baditugu akordio ezberdinak, batzuk zabalagoak eta batzuk konkretuagoak, badugu akordio estrategiko bat Esquerra Republikanarekin, eta beraz horregaitik besteak beste hainbat ekinbide politiko egiten ditugu elkar, eta gaurko honetan tokatu zaigu aurrekontuen inguruko gure hausnarketak partekatzea. Esango nuke, frantsesek dioten bezala, bref egingo dugula Euskal Herria Bildutik gure konparezentzia hau. Lehenik eta behin esan behar dugu aurrekontuen inguruak egiten ari garen eztabaida hau oso kontestu zehatzetan ematen ari dela, oso kontestu konplexoan ematen ari dela, eta Euskal Herria Bilduk eta Eskerrak, baina kasu honetan Euskal Herria Bilduk etengabean aipatu izan du Espainiar aurrekontuen inguruko eztabaida berezitua dela, konplexoa dela, bi arrazoiengatik. Lehenengoa, mundu guztiak kontziente delako pandemia sanitario baten erdian egiten dela eztabaida hau, eta pandemia sanitario horrek badituela ondorio ekonomiko eta sozialak, eta beraz oso argi dago, oso goera larri batean bizi garela, eta beti bezala badagola tendentzia bat larritasun horren inguruan, betikoek etengabean ordaintzeko pandemia sozial eta ekonomikoen ondorioak. Eta beraz, aurrekontuen eztabaida halako kontestu zehatz batean dago. Baina bada ere, bigarren aipamen bat egin behar duguna eta etengabean egiten ari garena, eta da aurrekontuen eztabaida hau, ematen ari dela ere, nolabaiteko estadu krisi baten erdian. Eta estadu krisi hori aspalditik datorren horretan, arrisku bat jarri du mahai gainean, eta arriskua da atzera buelta autoritario baten arriskua. Eskuin muturren eskutik, nolabait ere, etorriko zen kontrarreforma baten inguruko eztabaida mahai gainean dago eta arriskua mahai gainean dago. Esquerra Republikanak eta Euskal Herria Bilduk ezker utila izan nahi dugu jendearentzat. Eta beti esaten dugun bezala, gure akordioak, gure ekimenak, gure bulkada guztiak hori bilatzen dute. Jendeak eskubideak berreskuratzea, jendeak eskubideak berriz ere indarrean edukitzea, eta jendearen bizitza mejoratzea. Eta horrekin batera, biek ala biek, bagera ezkerra bat bere garaian eskolan gehiketa eta biderketaren taulak ere ikasi genituenak. Eta zentzu horretan gehitu eta biderkatu egiten ditugu gure indarrak. Zertarako jendearen bizitza materialak hobetzeko eta gure herriek askatasuna lortzeko. Gu 18 diputatu gera, determinanteak kongresoan, eta 13 senadore gera. Talde bakarra osatzen dugu senatuan. Eta gure ekina da jendearen bizitza hobetzea eta gure herrien askatasuna lortzea. Determinantea gera horretarako, eta gaur berriz ere hona gatoz esatera gure 18 diputatuak eta gure 13 senadoreak jarraituko dutela amankomunean lan egiten gure herrien askatasuna lortzeko eta gure jendearen bizi baldintza materialak hobetzeko.
Decía, bueno, en primer lugar, dar las gracias a compañeros y compañeras de Esquerra Republicana, a Marta, por esta introducción. Hoy, como dicen los franceses, voy a tratar de hacerlo bref. Desde nuestro punto de vista, y lo venimos señalando así, tanto los compañeros y compañeras de Esquerra como los compañeros y compañeras de Euskal Herria Bildu, se está produciendo un debate presupuestario en el Estado español que se da en un contexto muy complejo y en un contexto muy determinado. No se puede hacer el debate sobre presupuestos en el Estado sin tener en cuenta el contexto en el que se está desarrollando. Y este contexto, desde nuestro punto de vista, afecta en primer lugar a un contexto de pandemia sanitaria con graves consecuencias económicas y sociales, que llevan a la gente a vivir con más miedo, con más inseguridad, sin tener certeza sobre su futuro económico, social y laboral. Por lo tanto, es un debate presupuestario donde se habla de unas cuentas públicas en las que se produce en un contexto de incertidumbre para la gente, para las pequeñas empresas, para nuestros pueblos, para nuestros trabajadores. Por lo tanto, la primera acepción que hay que hacer como derivada del debate presupuestario es: no podemos permitir otra vez que esta crisis, que es sanitaria, pero también económico y social, la paguen los mismos y las mismas de siempre, las clases populares, las clases más desfavorecidas. Por eso es importante el debate presupuestario. Y en segundo lugar, es evidente también para nosotros y nosotras que en términos políticos este debate va más allá de un debate presupuestario. Es un debate sobre con quién se sacan las cuentas y en qué orientación política va a caminar el Estado en los próximos meses y años. Si se va a mantener una ventana de oportunidad para hacer las cosas de otra manera, cosa que todavía ciertamente no vemos con una cierta solidez, o si se va a dar paso a una agenda reaccionaria y autoritaria de la mano de la ultraderecha. Tanto Esquerra como nosotros y nosotras lo que buscamos es ponerle freno a la agenda autoritaria y de la contrarreforma y de la ultraderecha y ganar derechos. ¿Para quién? Para nuestros pueblos y para nuestros trabajadores. Tanto Esquerra y sus militantes como Euskal Herria Bildu y sus militantes formamos parte de una izquierda que en su larga experiencia militante aprendió en la escuela también las tablas de sumar y de multiplicar. Y creemos que sumar y multiplicar es importante siempre y más en estos momentos. Por eso lo que decimos es que somos 18 diputados y diputadas, somos 13 senadores y senadoras, que sumamos y multiplicamos, ¿para qué? Sumamos y multiplicamos para decirle que no a la ultraderecha y para parar la agenda de la ultraderecha. Sumamos y multiplicamos para ganar derechos y garantizar derechos de nuestra gente, de nuestros pueblos, de nuestros trabajadores. Y sumamos y multiplicamos para poner encima de la mesa la necesidad de articular una solución democrática al problema territorial del Estado, aceptando su plurinacionalidad y el derecho de los pueblos a decidir. Somos 18 diputados absolutamente determinantes en el Congreso de los Diputados de Madrid, que queremos poner todo nuestro esfuerzo, toda nuestra voluntad y todo nuestro saber hacer, con aciertos y errores, en la defensa de nuestros pueblos y de nuestros trabajadores. Arnaldo, moltes gràcies, Arnaldo, per aquesta introducció. Afegirem també algunes reflexions des d'Esquerra Republicana, òbviament subscrivint totes les paraules que ha fet el company, el coordinador general d'Euskal Herria Bildu, justament per reforçar aquesta idea. En els darrers mesos, en els darrers anys ja, però sobretot en els darrers mesos, els independentistes d'esquerres hem treballat conjuntament, els independentistes d'esquerres bascos i catalans, per tal de sincronitzar les nostres agendes, per tal de sincronitzar estratègicament tota la feina per defensar Catalunya i per defensar Euskal Herria, per defensar Euskadi. A tot arreu i també en el marc del Congrés dels Diputats i també en el marc del Senat de l'Estat espanyol. Com dèiem, la força de les urnes, la força que vam aconseguir de la ciutadania a través de les urnes, s'ha convertit en força política. I així és com l'exercim. Som 18 diputats al servei de la llibertat dels nostres pobles, al servei, per tant, de la independència dels nostres països. Els independentistes d'esquerres, bascos i catalans representem 18 diputats i diputades al Congrés dels Diputats, determinats justament per treballar, per ajudar la gent,
per ajudar la gent en el seu dia a dia, per ajudar la gent dels nostres pobles, dels nostres països, amb totes les eines que tenim avui al nostre abast, amb totes les eines de les quals disposem i que volem disposar, sobretot i més tenint en compte la greu situació de crisi econòmica i social que pateix tothom, que patim justament associada a la situació de pandèmia de coronavirus, perquè no permetrem que aquesta crisi econòmica i social tan greu la paguin els de sempre. Som els independentistes d'esquerres, bascos i catalans, representem també 18 diputats i diputades determinats per aturar la dreta, determinats per aturar també el feixisme i per apartar aquesta dreta que vol intentar tenir el control de la presa de decisions de l'estat espanyol. Som l'esquerra independentista útil, que fa que les coses passin, que ajudi la majoria, que ajudi la ciutadania i la població, tota la gent dels nostres territoris i que està al costat de la gent, sobretot i especialment en moments com són més necessaris, com ara. Els independentistes d'esquerres, bascos i catalans, Euskal Herria Bildu i Esquerra Republicana, som i representem aquests 18 diputats i diputades al Congrés que generem esperança cap a la nostra gent, que generem esperança i horitzons a la ciutadania dels nostres pobles i dels nostres països, que aconseguim recursos pel dia a dia, per respondre a aquestes necessitats més immediates i que a la vegada lluitem des de fa molts anys per la llibertat dels nostres països, perquè sabem que justament la llibertat de Catalunya, la llibertat d'Euskal Herria, el fet de poder construir aquesta república és el que permetrà ajudar més, disposar de totes les eines, de tots els recursos per ajudar de la millor manera a tothom. Sempre, per tant, amb aquest doble objectiu que tenim i que, a més, és indestriable. No s'entén un sense l'altre objectiu. Avançar cap a la República Catalana i treballar per millorar el dia a dia de la ciutadania en el mentrestant. Treballar pel dia a dia a la vegada que avancem cap a la República Catalana, cap a la República també del País Basc. I és que no hi ha altra manera que fer-ho conjuntament avançant i, per tant, acomplint aquest doble objectiu. De fet, una cosa sense l'altra, ajudar la gent en el dia a dia mentre treballem per l'horitzó de la República, doncs no té sentit. Per tant, són indestriables i sabem que només aconseguint totes les eines i tots els recursos podrem ajudar com es mereix la ciutadania dels nostres pobles, dels nostres territoris. Aquesta setmana, per tant, els independentistes d'esquerres, bascos i catalans, amb aquesta sincronització de les agendes, hem fet possible disposar d'un instrument com és recursos econòmics per a la gent, a través d'aquests pressupostos generals de l'Estat, que ens ha de permetre ajudar la ciutadania, que ens ha de permetre donar respostes a aquestes necessitats més immediates, sobretot i especialment en aquest context de pandèmia. I, per tant, a partir d'aquí, seguim coordinats i seguim treballant conjuntament també per aturar la repressió, perquè s'acabi aquesta judicialització del conflicte, aquesta judicialització de la política. I això és amnistia. I seguirem treballant coordinats i sincronitzats també per aconseguir la resolució democràtica del conflicte i la resolució política del conflicte que vivim també en forma territorial, i això passa per l'autodeterminació i per poder decidir, perquè la gent de cada territori pugui decidir col·lectivament el nostre futur. Per tant, seguirem treballant, seguirem sumant, fent que les coses passin, ajudant a la gent i aproximant-nos cap a aquesta resolució definitiva del conflicte que ha de passar per urnes, per democràcia i per vots. Jo ara també ho deixo aquí. Després d'aquestes dues introduccions fetes en nom d'Euskal Herria Bildu pel company Arnaldo Otegi i jo mateixa en nom d'Esquerra Republicana, i a partir d'ara ens posem a la vostra disposició per totes aquelles preguntes que tingueu i intentaríem ordenar el debat. Dieu a qui va dirigida i si és en català, en euskera o en castellà. Comencem doncs el torn de preguntes. Empezamos el turno de preguntes amb la Sílvia Solanas de RAC1 en català per Marta Vilalta.
Sí, bon dia. Jo volia demanar-te, Marta, per unes paraules d'avui de Laura Borràs al Món RAC1, que ha dit que no donarien suport a la investidura de cap govern que no fos netament independentista. També deixant al marge així una possible aliança vostra amb els comuns. No sé a què hi dieu, això. Sí, gràcies per la pregunta, Sílvia. En primer lloc, permeteu-me en nom d'Esquerra Republicana felicitar la Laura Borràs per l'elecció en aquestes primàries de Junts per Catalunya i, per tant, també desitjar-li tota la sort, perquè precisament que ens vagi bé a totes les formacions independentistes és la millor manera de poder ser més forts, de poder sumar més, d'estar més preparats per tornar-hi i per guanyar. Per tant, aquesta és la feina que entenem que hem d'estar fent, que seguirem fent i que haurem de fer d'ara en endavant, cadascú des del seu espai, nosaltres reforçant aquest centre esquerra, Junts per Catalunya reforçant aquest centre dreta de l'espai independentista i treballant per aconseguir els millors resultats, poder superar el 50% de vots independentistes i segur que això serà la millor manera de seguir amb fermesa el camí cap a la República Catalana. Sobre la pregunta concreta que feies, nosaltres no entrarem en el joc del qui és més independentista, perquè això és un debat estèril. Esquerra Republicana és independentista, és d'esquerres, és una formació republicana que justament treballa per ajudar la gent, per defensar Catalunya, i la millor manera d'ajudar la gent i de defensar la Catalunya és fer la independència. Per tant, posem-nos a treballar per generar els consensos, per generar les unitats estratègiques necessàries, per trobar els punts d'encontre, de trobada i per justament posar tota la força de les urnes al servei d'aquest camí cap a la República Catalana mentre ajudem la gent en el dia a dia. Per tant, no ens podem equivocar d'adversari. L'adversari és molt fort, és l'estat espanyol. No compartim aquesta obsessió per atacar Esquerra Republicana de part dels representants de Junts per Catalunya. Som companys de viatge i, per tant, posem-nos a treballar en allò que ens pot fer forts, que és traçar unitat estratègica, buscar el màxim d'aliances i treballar per avançar fermament en el camí cap a la República Catalana, que ja sabem que és la millor manera d'ajudar la gent. Marina Fernández, de El Nacional, en castellano para Otegi. Sí, buenos días. Señor Otegi, usted en mayo de 2016 estuvo en Barcelona en un acto multitudinario en la Fabra y Coats y una de las confesiones que hizo ahí es que el independentismo catalán os estaba dando como una especie de lección a los independentistas vascos y que la independencia de Cataluña era irreversible. Ahora que han pasado 4 años, me gustaría saber qué diría sobre aquella reflexión y qué diría que ha aprendido el independentismo vasco del independentismo catalán, qué copiaría y qué cree que podría ser mejorable y si sigue en ese sentido pues reflejándose el independentismo vasco en el catalán. Muchas gracias. Vale, creo que he oído. Sí. Bueno, yo en primer lugar me reafirmo en aquella reflexión, en el sentido de que creo, y a veces se lo he hecho saber a los compañeros y compañeras en Cataluña, que a veces desde fuera se perciben mejor los movimientos en un determinado país o en una determinada área geográfica, ¿no? Cataluña, el 1 de octubre, y en el proceso que puso en marcha, ha protagonizado la revolución democrática de este siglo mayor en Europa. Y lo ha hecho de forma pacífica, lo ha hecho de forma democrática y lo ha hecho nada más y nada menos que planteando la subversión de las urnas, es decir, dando la voz a la gente. Entonces, a mí esto me parece extraordinario. A nosotros y nosotras nos gustaría hacer un proceso similar. Imagino que, como a todos los catalanes y catalanas, mejor de manera pactada, porque el falso debate existente sobre el referéndum pactado o no es, desde mi punto de vista, un dilema que no es real. Todo el mundo quiere un referéndum pactado. El problema es que para que haya un referéndum pactado tiene que haber 2 partes con voluntad. Y eso es lo que hay que explorar. Y eso es lo que hay que seguir manteniendo. En cualquier caso, yo siempre he dicho y siempre he planteado una segunda reflexión. Yo no soy juez. El independentismo vasco no juzga a los pueblos, no juzga sus procesos ni juzga sus estrategias. Corresponde al independentismo catalán marcar una hoja de ruta. Yo le deseo lo mejor porque siempre he manifestado que el futuro de Cataluña es también el futuro de Euskal Herria
y el futuro de Cataluña es también el futuro de las viejas naciones sin Estado en este país. Por lo tanto, yo sigo considerando absolutamente ejemplar el proceso que ha desarrollado Cataluña y me parece que vascos y vascas hemos aprendido una cosa. Hemos aprendido muchas cosas y estamos muy agradecidos al independentismo en general y a Esquerra en particular. Hemos aprendido que se puede hacer. Y si se puede hacer una vez, se puede hacer más veces. Y para mí, el ejemplo catalán, lo que pone encima de la mesa es el acierto de quienes planteamos una estrategia de buscar mayorías democráticas, mayorías en las urnas, que desborden, en cierta medida, los límites que algunos quieren imponer y que abran las puertas a la libertad, a la justicia y a la igualdad de los pueblos. Laura Herrero, de Ràdio Nacional, en català per Marta Vilalta. Hola, bon dia. Egunon, m'agradaria preguntar-te, Marta, d'una banda, avui el ministre de Justícia ha refredat la possibilitat de la reforma del Codi Penal pels delictes de sedició i rebel·lió abans que acabés l'any, com ell havia dit. Què n'opineu? Ja sé que intueixo que em parlaràs de l'amnistia, per això la segona pregunta va per l'amnistia. Hi ha converses entre els partits independentistes per impulsar una llei al Parlament. Creieu que ja teniu el consens necessari i si hi ha viabilitat de fer-ho abans que es convoquin les eleccions? Això d'una banda. I de l'altra, insisteixo, hi ha algun avenç en la mesa de diàleg per convocar-la abans que es convoquin les eleccions? Gràcies, Laura. Efectivament, sobre la pregunta que feies de les declaracions del ministre Campo, que justament refredava aquesta possibilitat de poder aprovar o de treballar una reforma del delicte de sedició a través de la reforma del Codi Penal, doncs justament és que sempre hem dit que aquesta no és l'opció. No és l'opció per solucionar el conflicte, no és l'opció per aconseguir que s'acabi la repressió i, per tant, que es produeixi, en fi, una situació de justícia que seria el fet de que hi hagués la llibertat dels presos i les preses polítiques, sinó que justament la solució, la resposta passa per la política i, en aquest cas, per la voluntat política i per poder fer una amnistia. L'amnistia és la solució, és la manera més senzilla de poder posar el comptador a zero, d'acabar amb aquesta situació d'injustícia i de persecució per la via judicial cap a un projecte com és l'independentisme i concretament amb aquesta persecució cap als líders del projecte i de la proposta independentista al nostre país. La solució és l'amnistia, és poder solucionar políticament aquest conflicte i, per tant, seguirem treballant perquè es pugui dur a terme, perquè certament això és voluntat política d'entendre que s'ha d'utilitzar la política per resoldre la situació de fons, per resoldre aquesta repressió que encara ara està instal·lada al nostre país. I seguirem treballant-ho. I seguirem treballant perquè l'amnistia pugui ser una realitat, entre altres coses perquè és un gran consens de la nostra societat, perquè al voltant del 80% de la ciutadania del nostre país defensa la possibilitat de poder fer una amnistia i, per tant, que s'acabi aquesta repressió, i no només perquè és un dels grans consensos, sinó que ho treballarem perquè sabem que és la resposta. Quan dic que ho treballarem i que ho estem treballant, doncs és justament això. S'està treballant a través d'aquesta iniciativa transversal d'una associació, Amnistia i Llibertat, que el que fa és recollir signatures per aconseguir el màxim de suports, que no només sigui una proposta dels representants polítics, sinó que sigui una proposta que s'ha fet seva la majoria d'aquesta ciutadania del nostre país, aquesta gran majoria del voltant del 80%, doncs que puguem traslladar aquesta força a través de signatures al Congrés dels Diputats, que és qui ha d'acabar validant la proposta d'amnistia. Per tant, tenim aquesta línia de treball sobre la taula, el text i la llei amb la recollida de signatures per tenir el màxim suport possible i també explorarem totes les vies, s'estan explorant per poder acompanyar-la d'una possible tramitació en el marc del Parlament de Catalunya. Sabent que el temps és molt curt perquè s'està esgotant la legislatura, per tant mirarem si hi ha marge per fer-ho ara, en tot cas ho farem quan tinguem el consens i quan hi hagi possibilitats de que es pugui aprovar i que pugui després traslladar-se també al Congrés dels Diputats. Sara Riera, de Catalunya Ràdio, per Marta Vilalta, en català. Perdó, Sí, mesa. la pregunta de la mesa. Sí.
Gràcies, Laura. Ara he vist que m'havia descuidat també la pregunta de la mesa. És que no hi ha novetats allò que hem vingut repetint des de fa molt temps. Nosaltres sempre mantindrem oberta la via de la negociació, la via del diàleg. Considerem que ara, per múltiples factors, no es donen aquestes condicions que han de fer possible que aquesta negociació avanci, que sigui molt més que una fotografia. Per tant, treballarem perquè es donin les condicions, perquè puguem trobar els consensos i la força necessària per tornar-nos a seure. En tot cas, doncs, això es produirà quan es produeixi. Sí? Per tant, ho seguirem defensant i ho seguirem treballant i quan puguem ens tornarem a seure per reprendre aquest camí de la política, del diàleg i de la negociació que ens ha de portar a la resolució democràtica del conflicte. Ara sí, Sara Riera, de Catalunya Ràdio, per Marta Vilalta en català. Sí, hola, bon dia. Senyora Vilalta, jo li voldria preguntar si considera que el perfil de la nova candidata de Junts per Catalunya, de Laura Borràs, facilitarà l'entesa amb Esquerra després del 14 de febrer i, sobretot, més enllà de l'entesa per formar un govern, també l'entesa per fer un acord estratègic de cara a bastir un full de ruta per aconseguir efectivament la independència. Si ho posa fàcil al seu perfil. Gràcies. Sí, gràcies, Sara. Jo no entraré a valorar els candidats o les candidates de les altres formacions. Em reitero amb aquesta felicitació en nom d'Esquerra Republicana per haver guanyat les primàries de Junts per Catalunya i amb aquesta proposta que fem des d'Esquerra Republicana, que fa molt temps que fem, que és que cada projecte polític, cada formació política ha d'intentar treure el millor resultat possible perquè aquells que representem l'independentisme, òbviament, perquè això serà la millor manera de fer que l'independentisme avanci, de que tingui la màxima força a les urnes el 14 de febrer. I si aconseguim la màxima força i fins i tot si aconseguim superar el 50%, haurem fet un pas endavant molt ambiciós i molt fort en la culminació del procés cap a la República Catalana. Per tant, des d'Esquerra Republicana fa temps que treballem en l'estratègia, en el projecte, en sumar, en obrir-nos, en enxamplar la base, en acumular forces i, per tant, li demanem a la resta de les formacions polítiques de l'independentisme, aquelles que representen en aquest cas el centre-dreta també de l'independentisme, que pugui fer el mateix, que pugui sumar, que pugui ampliar, que pugui treure el millor dels resultats, perquè segur que això serà la manera de tenir la més fortalesa possible en tot el moviment independentisme i avançar amb tots els passos necessaris cap a culminar el projecte, cap a culminar el procés cap a la República Catalana. En català, Txell Ortiz, de TV3, per Marta Vilalta. No sé si se Em sap greu, sent. Txell, però no et sentim. Fem la següent. Mentrestant, Sara González, de Nació Digital, en castellà per Arnaldo Otegi. Sí, Egunon, señor Otegi. Disculpe de entrada por la batería de preguntas que voy a poner sobre la mesa, pero ya que contamos con su intervención, pues tengo interés en unos cuantos interrogantes. De entrada, ¿qué opina de la oposición de Junts per Catalunya a los presupuestos y a qué lo atribuye? Si entiende que acusen a Esquerra Republicana de estar dando un voto afirmativo a cambio de nada o de poco. Y después también me interesa su visión desde fuera sobre qué diagnóstico hace de la salud de la alianza de gobierno que hay en Cataluña, teniendo en cuenta el choque estratégico entre Junts per Catalunya y Esquerra de cara a las próximas elecciones. Si eso considera que hace un flaco favor al independentismo o bien si cree que Esquerra tendría que priorizar después de las próximas elecciones un acuerdo de gobierno netamente de izquierdas. Gracias. Esquerra tiene que apoyar una alianza de izquierdas para el gobierno catalán después de las elecciones. Sí, perdona que tarde un poco porque no escucho muy bien y me tienen que hacer las preguntas de viva voz. Bueno, yo no soy quien para juzgar ni al gobierno catalán, ni a Esquerra Republicana, ni a nadie, ¿no? Yo lo que considero es que desde mi posición nosotros tenemos un acuerdo estratégico con Esquerra Republicana y, por lo tanto, bueno, creo que ese acuerdo estratégico está dando frutos. Veremos qué decide el pueblo catalán.
y al final es el pueblo el que dirime las cuestiones políticas, pero me vais a permitir que sea prudente y sobre todo respetuoso. Nunca hago consideraciones en torno a los partidos políticos, a los gobiernos de otro país hermano o hermana, y por lo tanto me voy a quedar ahí. Yo no soy quien para juzgar, son los catalanes y catalanas los que tienen que juzgar, y yo me remito a decir que mantenemos abierta la vía de la comunicación con todo el independentismo de Cataluña, y al mismo tiempo tengo que decir que mantenemos una excelente y fluida relación con Esquerra Republicana, con la que además tenemos un acuerdo estratégico. Joan Puig, de la República, en català per Vilalta i en castellà per Otegi. Egunon, Arnaldo. Una pregunta muy concreta sobre uno de los puntos del acuerdo entre Esquerra y el Gobierno con los presupuestos, que es el tema de la armonización fiscal. El portavoz del Partido Nacionalista Vasco expresó su preocupación al decir que mientras no se toque el concierto económico, que hagan lo que quieran, ¿no? Que se armonicen. ¿A usted les preocupa que los expertos, al abrir el melón de la armonización fiscal, puedan tocar o puedan proponer tocar el concierto económico vasco y navarro? Gracias. Armonización fiscales. Bueno, vamos a ver, con respecto a esto diría varias cosas. O sea, nadie piensa en nuestro país que en el ánimo de Esquerra Republicana al introducir este debate esté ningún tipo de voluntad ni premeditada ni intencionada de abrir un debate sobre el concierto económico. Otra cosa es que los sectores de las élites españolas, económicas y políticas, siempre hay una tentación de introducir este debate por la puerta de atrás. Así todo, quiero hacer una cosa porque me parece importante en términos pedagógicos, porque todo el mundo habla del concierto económico y del Convenio de Navarra como si eso hubiese sido una conquista que se hubiese introducido en el debate político en 1978, cuando el PNV negoció en Madrid, entre otras cosas, el estatuto, la reintegración foral. Para que la gente lo sepa, el concierto económico y el convenio se dan en este país por una sencilla razón, porque a la salida de una guerra, que es la Segunda Guerra Carlista, cuando el Estado trata de incorporar estas provincias al pago de los impuestos, se da cuenta de una cosa evidente, y es: no tiene administración de Estado para poder hacerlo. No había administración de Estado española en este país. Y por lo tanto se inventan el término de concierto económico para llegar a un pacto que primero solo tenía que durar 2 años, que es que recauden los vascos y después nos arreglamos. Eso es el concierto económico, que es, en definitiva, ¿qué? Un resto de la soberanía política y de la independencia de nuestras provincias con respecto al Estado español. Esto se da, además, en el marco de una ocupación militar por parte de las tropas liberales de 50.000 hombres en el territorio, donde, por cierto, su general en jefe firmaba como general en jefe de las tropas de ocupación. Entonces, quiero decirlo porque a veces me da la impresión de que el concierto económico no se lee en su determinado contexto. Es decir, hay concierto económico aquí porque en su día, después de la Segunda Guerra Carlista, el Estado no tenía recaudadores de impuestos porque estas provincias no pagaban impuestos a la corona española. En cualquier caso, repito, nosotros y nosotras estamos absolutamente convencidos de que puede alguien intentar meter de tapadillo este tema. Nosotros defenderemos el concierto económico y estoy absolutamente persuadido de que Esquerra Republicana lo que ha querido poner encima de la mesa es el dumping fiscal de Madrid y no un debate sobre el concierto económico. Por lo tanto, no consideramos que haya sido un error por parte de Esquerra Republicana poner este debate encima de la mesa. Gràcies, Arnaldo, i gràcies, Joan. Permetem fer un matís també a la teva pregunta, perquè crec que està bé poder-ho fer, o que ens donis l'oportunitat de poder-ho fer. Esquerra Republicana en cap cas defensa l'harmonització fiscal, i que quedi clar, i per tant aquells que també ho vulguin fer veure no és això. I el que fa Esquerra Republicana és molt clar, és intentar que s'introdueixi, aquells que tenen la competència, un tipus impositiu de base, un terra a través d'uns impostos, justament per evitar que Madrid faci competència deslleial a Catalunya.
estem intentant regular, treballar perquè s'acabi aquest dumping fiscal que té la Comunitat de Madrid i que afecta també a Catalunya i a la ciutadania de Catalunya. Dit d'altres maneres, volem que s'acabi aquest privilegi de les persones riques de Madrid que viuen a costa de les persones més necessitades i més pobres del nostre país, que hauria de ser justament al revés. D'això va la redistribució de la riquesa, d'això va la igualtat d'oportunitats. Per tant, plantarem cara a la política fiscal devastadora contra Catalunya d'Ayuso. I això és també poder, a través del procés de pressupostos, pactar millores en l'àmbit fiscal. Justament que acabin amb aquestes desigualtats, amb aquesta competència deslleial que fa Catalunya i que afecta a la ciutadania del nostre país. Per tant, sempre, davant de tothom, també de la senyora Ayuso, defensarem la ciutadania del nostre país i, sobretot, aquelles persones que més ho necessiten i aquelles empreses que han de generar riquesa i volem que generin riquesa aquí i que no es vegin obligades a marxar per aquesta competència deslleial que estan fent de forma devastadora a altres territoris. Sí, la segona pregunta, i només matitzar que en cap moment el que plantejàvem és que els experts que fan l'estudi s'hi podien obrir el meló fiscal d'harmonització de tot l'Estat. Jo en cap moment he dit que Esquerra o un altre partit volgués intentar-ho. He dit que com que hi haurà una comissió d'experts que es va dir que serien els experts els que parlarien i farien aquest informe, que obrís o no el meló del concert econòmic. Res més. Sí, gràcies, Joan. No dic pas que ho diguessis tu, però com que hi ha gent que ho diu, està molt bé poder fer els aclariments. Gràcies. I la segona pregunta per Marta Vilalta era referent a com s'explica que s'hagi pogut tindre un acord amb Bildu i no s'hi hagi pogut tindre un acord amb els 2 diputats de la CUP i amb els 4 de Junts per Catalunya, que farien 24, més que 18, per poder obtindre millors beneficis de cara als pressupostos. És estrany que es pugui arribar a pactar amb Bildu, està molt bé, però que sigui impossible tindre aquest acord amb els 2 diputats de la CUP i amb els 4 de Junts per Catalunya. Gràcies. Sí, gràcies, Joan. Ens hauria agradat molt que aquest acord s'hagués pogut ampliar al màxim amb la resta de formacions, també independentistes del Congrés. Nosaltres hem prioritzat ajudar la gent, hem prioritzat poder disposar del màxim de recursos, posar aquests instruments que haurien sigut igual, com és els pressupostos generals de l'Estat, perquè haurien sigut igual i fins i tot haurien pogut aprovar-se amb el suport de Ciutadans. Per tant, hem prioritzat poder arrencar aquest instrument i posar-lo al servei de la ciutadania de Catalunya. De fet, també ens sap greu no haver pogut, que no s'hagin pogut incorporar en aquest acord les altres formacions independentistes de Catalunya, perquè certament això ens hauria donat més força, però en tot cas nosaltres no renunciarem a defensar la ciutadania de Catalunya on faci falta. També ho fem i ho farem i ho seguirem fent des del Congreso i des del Senat. Moltes gràcies. Recuperem ara la pregunta de TV3 que ens han fet a través del xat, la Txell Ortiz en català per Marta Vilalta. Joan Mena, dels Comuns, ha demanat a Esquerra Republicana que es desmarqui d'aquest Junts per Catalunya, amb qui a Madrid ja no tenen una estratègia conjunta ni tan sols amb els pressupostos i aquí considera una aliança de govern esgotada. Què en pensa i si ERC, després de manifestar vehementment aquest cap de setmana, en paraules de Sergi Sabrià, que no pactarà amb el PSC, s'hi obre la porta a altres formacions pel 14 de febrer. A veure, sobre les preguntes que ens fa, que crec que són 2 preguntes concretes. D'entrada, una recomanació, sí, que als companys del Joan Mena, de Catalunya en Comú Podem i de Podemos, que deixin de parlar d'Esquerra Republicana i de fer-nos recomanacions, que sabem molt bé què és el que volem, què és el que defensem i què és el que treballem. Que justament som aquí per ser útils a la gent, per ajudar a la ciutadania, i això ho fem des de tots els espais on tenim responsabilitat de govern. Governant bé, ajudant a la gent, gestionant com el millor possible per ajudar en aquest temps de màxima complexitat, sumant al màxim, generant complicitats i per tant ho seguirem fent. Que no ens diguin què és el que hem de fer perquè, en fi, tenim molt clar quin és el projecte d'Esquerra Republicana, que com els deia és sumar, ajudar la gent mentre treballem incansablement per a la República Catalana, perquè sabem que és l'única alternativa per ajudar la gent de la millor manera possible, per tenir totes les competències, tots els recursos i, en fi, totes les eines per posar-les a disposició de la ciutadania. I reiterem, en aquest projecte, en aquesta estratègia, en aquest camí, Esquerra Republicana té molt clar que les aliances de futur, les actuals i les de futur, passen per entendre's entre els independentistes, amb qui compartim aquest projecte
de govern i de visió també de futur per al nostre país, amb aquest projecte de República Catalana. Si pot ser, ampliant les majories amb aquells amb qui compartim part del camí, però no amb qui no compartim la part del camí. Per tant, reiterem, amb la vehemència que faci falta, i ho farem totes les vegades que faci falta, per dir que no pactarem amb el PSC. De fet, volem ser l'alternativa amb el PSC. I la pregunta que ens fem, o que fem també i que llancem, és si això la resta de formacions independentistes també ho tenen clar. Perquè aquí els únics que han pactat últimament amb el PSC com a la Diputació de Barcelona és justament Junts per Catalunya per excloure Esquerra Republicana. Per tant, nosaltres ho tenim claríssim. Prioritat d'aliances independentistes ampliades amb tots aquells amb qui puguem sumar per transitar una part del camí. I si això va, com sembla que va, tal com apunten les enquestes, entre Pere Aragonès i Miquel Iceta, què farà Junts per Catalunya quan arribi el moment? Albert Prat, de Ser Catalunya en català per Vilalta. Sí, bon dia. A mi m'agradaria reprendre el fil d'això que comentava ara. Vostè deia que la prioritat és un govern independentista i les declaracions que feia aquest matí Laura Borràs dient que cal prioritzar un govern netament independentista. M'agradaria saber en aquest sentit si Esquerra renuncia a incorporar els comuns en un futur govern o a fer-hi aliança tenint en compte les declaracions que feia l'encara portaveu al Congrés de Junts per Catalunya. Gràcies. Gràcies, Albert. Reitero la resposta. La prioritat és entendre'ns amb aquells amb qui compartim projecte de futur, que és la República Catalana, governs independentistes que ens han de fer avançar cap a culminar el procés cap a la independència, que han de servir justament per poder culminar aquest procés el més ràpid possible. Aquesta és la proposta, l'aposta d'Esquerra Republicana. Governs independentistes, aliances amb la resta de formacions independentistes amb qui compartim projecte de futur, sense excloure aquelles possibles aliances, ampliar al màxim amb aquells amb qui podem compartir part del camí, amb qui podem compartir consensos, com és el dret a decidir, perquè creiem que això ens fa forts. I en moments de complexitat com els actuals, poder tenir fortalesa és imprescindible per seguir avançant justament amb més força cap al camí, cap a culminar el camí cap a la República Catalana. Aquesta és la proposta, ho hem dit sempre, i Esquerra Republicana té la capacitat de poder sumar, de poder entendre's, de poder, en fi, treballar per aglutinar aquestes majories. Volem fer-ho, volem poder liderar aquesta nova etapa que s'obrirà al nostre país a partir del 14 de febrer. Sabem com fer-ho, tenim projecte, tenim estratègia, tenim un equip, sabem que només amb la independència serem capaços de resoldre el dia a dia de la gent, però a la vegada no renunciem a treballar pel dia a dia de la gent per poder fer la independència. Ho volem tot i ho volem treballar amb les àmplies majories que sigui possible, i això vol dir prioritat, governs independentistes i poder tenir les aliances o les complicitats necessàries per avançar més ràpidament cap al procés cap a culminar el procés d'independència cap a la República Catalana. Ivan Guera, de l'Independiente, en català per Vilalta i en castellà per Otegi. Hola, bon dia. De fet, és la mateixa pregunta pels dos, tant per la Marta Vilalta com per l'Arnaldo Otegi. Si al començament de la seva intervenció, perdón, al principio de su intervención han insistido en que su apoyo a los presupuestos generales del Estado tiene mucho que ver con que estos tengan un marchamo marcadamente de izquierdas. En este sentido, ¿les incomoda que partidos como el PNV y el PDeCAT se sumen también a esos presupuestos generales del Estado? Es una pregunta para los dos. Gracias. Nik itzengo dut. Arnaldo, si quieres empezar. Bueno, sí, gracias, Marta. No, a nosotros no nos incomoda, desde nuestro punto de vista, no nos incomoda que se sumen quienes tengan que sumarse, ¿no? Al fin y al cabo, somos fuerzas políticas soberanas que tomamos nuestras decisiones y las explicamos. Nosotros hemos tratado de explicar, tanto Esquerra como nosotros y nosotras, cuál es la razón y cuáles son las razones que nos han llevado a votar favorablemente estos presupuestos y las hemos explicitado al inicio. Desde nuestro punto de vista, estas dos razones, la enorme complejidad del momento social económico y, por otro lado, la enorme complejidad política con un riesgo real de
de una vuelta atrás al autoritarismo en el Estado son razones suficientes para decidir un voto favorable. Nosotros, esta es la explicación que damos, a nosotros no nos molesta lo que hagan los demás, para nosotros lo importante es lo que hacemos nosotros y nosotros y cómo se lo explicamos a nuestra gente. Nosotros acabamos de hacer una asamblea nacional con una amplia participación en la que el 91%, 91,5% de nuestra gente ha dado el sí a estos presupuestos. Por lo tanto, esta es nuestra posición y las posiciones de los otros las tendrán que explicar otros. Nosotros no nos metemos en las decisiones de unos y de otros. Gràcies, Arnaldo. Afegíem la mateixa línia, no ens incomoda gens que cadascú decideixi, que cada formació decideixi, òbviament amb tota la llibertat, quin és el seu posicionament. Nosaltres el que hem fet és treballar per ser útils i per aprofitar que un dels instruments que podem disposar, que no controlem, però dels quals volem disposar també, que és els pressupostos generals de l'Estat, puguin servir per ajudar la gent, sobretot en moments de complexitat, i també per defensar els interessos de Catalunya. Això s'ha traduït en més inversions, amb la gestió de l'ingrés mínim vital, amb la moratòria de les quotes per a la gent, per a les persones que són autònomes, en fi, amb més beques i més recursos per a beques i en altres avenços, també en la capacitat d'influència i de gestió de la Generalitat de Catalunya. Per tant, considerem que és positiu. Aquesta ha estat la nostra utilitat i seguirem treballant. I el que facin la resta de formacions, doncs, en fi, faran el que voldran. Y para terminar, Miquel Vera, de Diario ABC, para Arnaldo Otegi. Hola, buenas tardes. A mí me gustaría preguntarle al señor Otegi si en el marco del acuerdo de coordinación estratégica que mantienen con Esquerra, precisamente Esquerra Republicana les consultó, les explicó, les avanzó esta propuesta de mal llamada, según Esquerra, armonización fiscal para Madrid. Si les avanzó o tuvieron ustedes oportunidad de matizar algún término o de conocer al menos como deferencia con un poco de antelación esta propuesta. Gracias. Si nos consultó. Sí. No, nosotros mantenemos una fluida relación con Esquerra Republicana. Nos comentaron a grosso modo cuáles iban a ser nuestras propuestas, pero yo le quiero decir una cosa y la quiero volver a repetir, porque sé que a veces en la política convencional no es muy habitual, pero nosotros somos absolutamente respetuosos con las propuestas, las iniciativas que toma todo el mundo. Es decir, nosotros no juzgamos a la gente, no juzgamos a los pueblos, no juzgamos las iniciativas políticas. Nosotros hemos mantenido una relación muy fluida, hemos estado en permanente contacto, nos hemos hecho saber unos a otros y a otras cuáles eran nuestras propuestas, cuáles eran nuestras previsiones, cuáles eran nuestros análisis y, por lo tanto, quiero decirle que hay absoluta confianza entre Esquerra y nosotros, vuelvo a repetir, Marta lo ha explicado mucho mejor que yo. Es decir, esa propuesta nada tiene que ver con el concierto económico y el convenio, sino con por qué los ricos pagan menos en Madrid que en otras zonas del Estado. O sea que es un debate sobre justicia económica y justicia social, no es un debate sobre el concierto. Por tanto, sí, hemos hablado, hemos contrastado nuestras propuestas, mantenemos un nivel de solidaridad y de complicidad en términos políticos muy importante y así lo vamos a seguir haciendo, no porque esto sea beneficioso para dos siglas políticas, sino porque esto es beneficioso para nuestros pueblos, para sus trabajadores y para el conjunto del Estado, me atrevería a decir. Doncs fins aquí la roda de premsa d'avui. Moltes gràcies. Hasta aquí la rueda de prensa de hoy. Muchas gracias a todos. Molt bé, moltes gràcies. Fins la setmana que ve. Eskerrik asko, Arnaldo. Un abrazo. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Marta. Bon dia. Bon dia. Adéu. Adéu.